Ara es manté algun mercat o alguna botiga local, però suposo que abans estava molt més actiu, molt més present, no? Sí, i tant. Jo recordo quan era petita que anàvem a comprar amb el cistell d'entrada, res de bosses de plàstic. Tot era molt del mateix poble i també tenies més relació amb els que anaves a comprar perquè et coneixien i tal. No com ara que te'n vas al súper, allà no et coneix ningú, a vegades preguntes una cosa i no saben ni què preguntes. Era una cosa molt més personal, que a mi m'agradava molt. Aquestes grans àrees el que sí que ha fet és molt de mal, perquè hi ha botigues petites que estan tancant perquè no es poden mantenir. El comerç local s'està perdent tot. Jo segueixo anant a comprar al mercat i perquè m'agrada molt el gènere d'allà. Gràcies a que els mercats són municipals, doncs es mantenen perquè la gent jove hi va menys. La gent més gran és la que ho està mantenint. Que també s'acabaran, La gent jove no hi va als mercats, i també s'hi noten que no hi va tanta gent i cada any van tancant alguna parada, perquè tampoc es deuen guanyar prou bé la vida i tanquen. Penso que és molt trist perquè es perd tot. I les botigues de roba també, que hi havia molta més varietat i cada vegada quasi no en queda cap. Tots són marques, encara que, clar, la gent jove li deu anar bé i potser els preus són una mica més assequibles. Això dels Zaras i totes aquestes històries han fet molt de mal a les botigues petites en quant a la roba, perquè és això que diu, pràcticament és que no en queden.